Concert multitudinari i al Palma Arena, coes i tot per veure Alejandro Sanz. Las letras, ¿no? Los sentimientos que expresa en sus letras, en sus canciones. Crec que és un tío innovador, que innova molt i m'agrada. Que es para todos los públicos. Vamos, yo le llevo 30 años a esta niña y me sigue gustando Alejandro Sanz. Este es nuestro viajecito, nuestro pequeño viaje esta noche, especialmente diseñado para ustedes. Un viatge amb un escenari espectacular i darrere una pantalla de LED de 140 metres quadrats dotada de tecnologia 3D, gran embolcall però amb la mateixa essència, balades pop que enganxen com aquesta des de Cuando del seu nou treball, Paraíso Express. Però també hi va haver temps pels hits clàssics, és el cas d'aquest Viviendo deprisa, un dels seus primers èxits. I sobre l'escenari el bateria Nathaniel Townsley i el guitarrista britànic Jan Osberen, que acompanyaven a un Sanz que ja du 17 Grammys sobre les seves espatlles. Així és normal que el Palma Arena es convertís per unes hores en tot un paradís. Viviendo deprisa, ya no doy más.